franquista, més que poca vergonya. Ha tingut la cara d'una de venir aquí. Si avui l'ofrena floral de l'Ajuntament, com a Ajuntament, no s'ha pogut realitzar, és perquè el Convergència i Unió, Partit Socialista, Iniciativa per Catalunya, no han acceptat la proposta de l'alcalde. El xantatge que han realitzat aquests partits per retirar les banderes ha fet que avui es posessin en aquesta situació de no voler participar del que era l'acte institucional de l'Ajuntament com a tal. Jo aquí respecto molt aquestes persones que m'estan xiulant, com també respecto els milers i milers de veïns de Badalona que no estan avui aquí xiulant-me. A mi em sembla que és una mostra de pluralitat, no la puc compartir, però que hagin de ser 200 persones xiulant-me. I valoro negativament la no presència de l'alcalde de Badalona en aquest acte, perquè l'alcalde de Badalona, com a màxima institució que ens representa els badalonins, més enllà que puguem tenir discrepàncies ideològiques, és la persona que havia d'ostentar aquesta màxima representació a la Diada Nacional del nostre país, que Xavier García Albiol i el Partit Popular hagin vingut a fer la seva ofrena, doncs bé, suposo que demostra certa incoherència en les seves actituds. En tot cas, jo que crec rellevant és que no hagi vingut l'alcalde. Nosaltres allò important és que hem vingut els representants de la Federació Llull, és a dir, Òmnium Cultural, Acció Cultural del País Valencià i l'Obra Cultural Balear. Cada any anem tots les tres institucions juntes a fer l'ofrena al monument a Rafael de Casanova. Aquest any ens ha semblat que era molt important venir al costat dels nostres companys d'Òmnium Cultural aquí a Badalona. Un any que estem reivindicant el ple ús del català arreu, però molt especialment el català a l'escola com a eina de cohesió social i de cohesió nacional, ens sembla que venir a Badalona, on hi ha hagut una postura amenaçadora respecte d'aquest instrument de cohesió social i d'aquesta celebració unitària, institucions, administració de l'11 de setembre, era especialment important de venir a fer costat als nostres companys d'Òmnium Cultural. El senyor Albiol avui ha estat 25 minuts comptats fent aquesta ofrena i ha tingut que sortir per cames, i em sembla que ja és la tercera o quarta vegada que des que és alcalde en 100 dies té que marxar perquè la gent l'esbronca, el persegueix i se'n té que anar amb el cotxe oficial cuita corrents amb un dia com avui enmig de la Diada Nacional de Catalunya. Per tant, em sembla que és ell qui té que buscar-se una certa autocrítica i mirar quin és l'adjectiu que millor se li escau a ell mateix. Si et mous per Badalona, també veus que tot això que s'ha arribat per la televisió i en els mitjans de comunicació, doncs no és la realitat de Badalona. I avui és un dia que s'està veient, que realment ja érem així i som així. I aquest senyor ha fet que es creguin altres coses. Nosaltres creiem que el Dia Nacional de Catalunya és un dia molt important per a tots els catalans, no? I en aquest sentit, diguem, tota la nostra comunitat musulmana de Badalona, al Centre Islàmic Camí de la Pau, hem vingut a estar-hi present. I en canvi, aquesta polèmica que ha hagut, diguem, respecte al tema de l'alcalde, pensem que no és la imatge de Badalona. Diguem, aquí hi ha molta gent que estima aquest dia. I per tal de, si una persona fa una cosa que diem no està bé, no hem de no s'ha de buscar polèmica, i aquí tothom ha pogut veure que la majoria, diguem, qui és la majoria, no? I qui vol celebrar-ho, qui no vol celebrar-ho. Badalona és una ciutat normal. El que no és normal és l'alcalde que tenim. És diferent qui és normal i qui no. Jo crec que és una actitud bastant cínica, podríem dir, que hagi fet tot l'enrenou que ha fet, doncs suspenent els parlaments i la commemoració oficial, i hagi vingut com a partit, un partit que no creu en cap cas en aquest ideari del 1714, de la Diada Nacional de Catalunya, i crec que és una actitud més provocativa, un altre cop, del que ens té acostumats ja.
que hagin vingut aquí com a Partit Popular i no representant la institució que és el nostre Ajuntament, bueno, parla molt bé de la poca dignitat, la poca talla que tenen. Amb molta ràbia, moltíssima ràbia i amb moltes ganes de participar i de cridar que estem en contra d'aquest Ajuntament i d'aquest alcalde, així de clar. Suposo que han passat una mica de vergonya. Ell i la resta de regidors i regidores. Perquè n'hi havia algú que anava amb el cap molt avall, eh? M'encanta Badalona. Tot m'agrada. La gent, tot, menys l'alcalde. Ha guanyat, eh? Sí, ja ho sé que ha guanyat. No sé com s'ho ha fet, però ha guanyat. Això és la pena. Però bueno, mira, Badalona és Badalona. I has vist quanta gent hi ha aquí. Que tots pensem igual. La majoria. És més, jo crec que Badalona té un paper molt important perquè és una societat molt diversa, molt dinàmica i té un paper molt important en la construcció del país. Mira, per mi aquesta diada ha sigut especial perquè per fi en molts anys hem aconseguit fer una comissió unitària molt àmplia a Badalona per commemorar un acte com la diada. I per mi això ja ha sigut una fita en si mateixa, independentment del que estigui passant a la ciutat ara mateix, que sap greu, però que les entitats i els partits seguim treballant pels drets nacionals del nostre país.